Molt bon dia, doncs no, cap ni un. La Policia Nacional informa que des de divendres han hagut d'interposar 20 sancions, bàsicament, per incompliment de restriccions o també per consum d'estupefaents. Tot i així, asseguren que es tracta d'una cinquagesima força tranquil·la, fet que també ens han corroborat alguns veïns amb els qui hem pogut xerrar. L'epicentre, per dir-ho així, de la celebració és aquí, a Cala Blanca, en un parell de carrers on es concentren la major part dels apartaments i dels xalets on s'allotgen els joves. Precisament aquesta nit la policia local ha hagut d'intervenir en un d'aquests xalets i sancionar a 7 menors de 16 anys per incomplir l'aforament màxim i també el toc de queda. També han sancionat un conductor que va donar positiu per un control d'alcoholament en aquesta mateixa urbanització. I si mirem la nit de divendres a dissabte, dir que la local només va haver d'atendre dues queixes per renous que es van poder solucionar sense haver de sancionar. La policia municipal de Ciutadella aquests dies gairebé dobla el nombre d'agents al carrer. Amb el suport de membres de la Unitat de Seguretat Ciutadana de la Policia Nacional, presten especial atenció a les urbanitzacions del municipi. El que faim és la meitat del servei, per dir-ho de qualque manera, pues se n'encarrega de la zona nord, a Calamblanes i demés, i els altres companys de la zona sud, Calambós, Cala Blanca, Sant Andria, i lògicament també hi queda una unitat per aquí, per Ciutadella, per si hi hagués qualque demanda de servei. La nostra labor és molt preventiva, amb un patrullatge bastant selectiu. Des de divendres i fins dilluns els agents patrullen i vigilen per evitar el consum d'alcohol al carrer i que se'n vengui a menors, així com possibles casos de vandalisme, renous o molèsties al veïnat. Però els controls habituals altres anys se sumen enguany les restriccions per la Covid i el toc de queda. Els responsables municipals insisteixen a demanar que es respectin per no malbaratar la bona situació que viu ara Ciutadella pel que fa a la incidència de la pandèmia. És important tenir en compte que les mesures sanitàries és per intentar salvar la temporada turística, per intentar que hi hagi feina i per intentar que com més prest sigui possible amb la vacunació, que de cada vegada és més ràpida, puguem anar a la normalitat. Per tant, és important que aquests dies de festa que fèiem normalment siguem prudents, complint les normes, hi hagi una responsabilitat individual. Una crida especialment al jovent perquè faci el darrer esforç i controli les ganes de festa.